Maria Bar Restaurant, des de 1941 a Sant Carles de la Ràpita. Maria Bar Restaurant patrocina aquesta secció. Molt bon dia des del municipal de la Devesa de la Ràpita. Partit entre la Rapitenca i la Fundació Esportiva Gramenet. Un partit importantíssim per la Rapitenca en el seu objectiu de trobar la victòria, una victòria anhelada, una victòria que li fa falta per sortir de la cua d'entrada i també per a poder impulsar-se anímicament després dels últims resultats en què l'equip ofereix bones sensacions però no les pot traduir en triomfs a la taula classificatòria. És ben cert que s'ha millorat defensivament, són 5 gols en 7 jornades, un bagatge que és prou positiu, 5 gols rebuts, però clar, només se n'ha fet un en 7 partits. Per tant, aquí s'ha entès el dèficit i aquí és on la Rapitenca avui ha de trencar el malefici, i és que no guanya des de la primera jornada, quan es va imposar aquí 4-2 al Sants. Des de llavors que no es coneix la victòria i per tant li fa falta a l'equip pels aspectes que ja hem esmentat. Matinal de primavera, després d'un dia infernal que vam passar ahir, avui pues, la matinal és extraordinària. Saludem ja als comentaristes. Pepo Reverte, que és vicepresident de la Rapitenca. Molt bon dia, Pepo. Oh, bon dia, Michel. I també tenim a Ximo García, que ens ha acompanyat en altres transmissions en temporades precedents. Ximo, relacions públiques esta temporada de la Unió Esportiva Rapitenca. Ximo, molt bon dia. Bon dia, Michel, i estimats espectadors del canal Terres de l'Ebre. Un partit important, Pepo. La Rapitenca necessita la victòria sí o sí. Bueno, sabíem de principi de temporada que seria difícil. Estem veient que l'equip juga bé, que crea ocasions, al final només falta el punt d'este de ficar-la dins i bueno, esperem que avui tinguéssim la sort i poguéssim encaminar el partit pront. Ximo, és així, no? Falta una victòria i avui seria sí, importantíssim. Sí, és un partit contra un equip històric, podem dir, del futbol català, i seria una victòria, jo penso que de prestigi, si en cas d'aconseguir-se, i suposaria que bueno, que encarrilar el tram final de la primera volta en més ànimos i poder sortir del pou on estem ficats. Esta és la idea, l'objectiu de la Rapitenca quan està a punt de començar la confrontació. L'àrbitre està revisant tots els detalls i espera, entenc, que siguin les 12 en punt. Esta és la consigna per a xiular l'inici. Partits i sobretot ja de Lliga Nacional és una premissa notòria que els partits comencen a l'hora en punt que estan establerts. Esta és l'espera per la que la confrontació encara no ha començat. Ara l'àrbitre ja mira el seu rellotge i xiula a l'inici del partit, jugant la grama a l'esquerra de la imatge, la Rapitenca lògicament a la dreta. L'equip, ho he dit abans, Pepo, ofereix bones sensacions i ha millorat molt en l'aspecte defensiu. Falta ara només culminar, no? Sí, sí, la veritat és que sí. A veure, sí que tenim sensacions bones, sí que creem ocasions, però no s'acaben de materialitzar. I al final el futbol a la tercera divisió, això és importantíssim perquè els partits ja estan veient, no? Són molt ajustats, 1-0, és 0-1, un gol de diferència a la majoria de partits i al final has de buscar això, no? Tens les poques ocasions que tingues, intentant transformar-ne en una i tirar cap endavant. Ximo, en la tarda que vam passar ahir a Jesús, a la Santa Creu, i avui és un dia d'estiu. Home, sí, ahir la tarda va ser un molt mal dia, tant a nivell meteorològic com, per part meu, a nivell esportiu. I avui sí, avui tenim un temps de pel·lícula, com quasi bé sempre fa aquí baix a la Ràpita, i esperem que gaudir també d'una bona matinal de futbol. En principi, pel que veig, la Rapitenca farà un plantejament potser en dos carrils que ajudaran els de davant, perquè no compto que faci una defensa de 5.
i a partir d'aquí aviam si, la, si tenim Omar i companyia finals davant i bueno, podem fer algo més que un golet i poder guanyar aquest partit, que ben bo seria. Quan es refereixim de que deportivament va ser també una mala tarda ahir és perquè ell és molt rapidenc, ho ha dit en més d'una ocasió. Però està casat a Vítem i el Remolins Vítem és el seu equip també del cor. I ahir el Remolins Vítem, amb una tarda infernal meteorològicament parlant, va empatar avançada la represa amb el gol d'Emili i després perdonaria fins a tres ocasions claríssimes, una d'elles de Brian, recordo, a boca de Canó des del punt de penal. La pilota va anar fora i ja al 91, quan el Catalonia donava com a bo l'empat, es va produir el gol d'Aleix Ximo, un cop dur per al Remolins Vítem que no ha guanyat encara en el que portem de temporada. Pues no, desgraciadament és així i bueno, van fer el canvi d'entrenador, va entrar el Rapitenc Subi d'entrenador i ahir es va veure algo més, però bueno, van tindre molta mala sort i com tu bé has dit, al minut 91 ens van clavar ells el gol de la victòria i bueno, i esperar una setmana més i tant de bo fora la setmana que ve, no? Ja ho veurem. Setmana que ve, Remolins Vítem Tortosa i la posterior, Remolins Vítem Ulldecona, el líder. Pues bueno, és lo que ens ha tocat així enguany i a capejar el temporal i bueno, aviam si una miqueta de ganes per part de tots, pues ho podem tirar endavant i si no, pues bueno, acabarem la temporada el més dignament possible, que penso que sí que ho estem fent dignament i després pues ja veurem els resultats com funcionaran. Jo si té el mateix desenllaç que la temporada passada ja afirmo ara mateix. Llançament de banda, que l'ha efectuat Patxo, no ha pogut controlar Omar, trau ja la defensa de la grama, no ha encertat Vadillo, atenció a la jugada, visitant, el tret, molt desviat, a l'esquerra de la porteria que defensa Damm. Disposat el porter rapitenc a fer el servei de porteria, ja l'ha efectuat, hi ha una falta que xiula l'àrbitre al centre del camp, justament a l'altura de la línia divisòria. Pepo, com està desenvolupant-se la temporada després de l'última conversa que vam tindre a principis a nivell general del club, com està funcionant? Bueno, la veritat que continuem treballant poc a poc. Els objectius són clars, intentar donar bona imatge a nivell de club, intentar assolir màxim nivell de futbol base, intentar que els xavals aprenguin, que continuen creixent aquí al nostre club i treballar tots conjunts. El filial ahir se li va escapar, no?, la possibilitat amb un penal al final de la primera part. Bueno, al final el futbol té aquestes coses, no? I sabem també que el camp del Flix és un camp molt complicat de temporades anteriors i, bueno, és un partit més. Demà torna a començar la setmana i a buscar el partit de la setmana que ve a casa. Molt bé, a nivell del juvenil i els cadets? No, el tema del juvenil estem en puesto que a principi de temporada no ens pensàvem, perquè sí que és real que vam tindre que fer un juvenil per falta d'efectius i bueno, estan a la zona alta de la classificació i a veure si pot donar la campanada i poden entrar a promoció. O sigui, molt millor del que s'esperava. Sí, la realitat és esta. Que no ens esperàvem, perquè al final vam poder fer un juvenil que ens va costar perquè al final, perquè falta efectius en teníem bastants. Però atenció, poc a poc atenció! Gol d'Edgar! La passada a l'espai lliure, fantàstica, magnífica. El control d'Edgar guanyant l'esquena, guanyant l'espai, ha estat també fantàstic. I més fantàstic ha estat la definició, que és el que es demanava. I ho dèiem abans de començar el partit, culminació, definició, poder reflectir el joc amb gols i de moment la Rapitenca al minut 6
que s'avança en el marcador mentre parlàvem del juvenil, de la seva trajectòria en aquesta temporada. Ha arribat el gol, una pilota a l'espai. Pepo, que ha estat magníficament aprofitada per Edgar per establir el gol que obri el marcador avui en la matinada de Besa. Bueno, és el que buscàvem, no? El que demanàvem, no? Efectivitat. La primera que hem tingut la fiquem dins, això és sensacional. Començar el partit ja, com aquell que diu, al minut 7, anant per davant, doncs té d'una molta més tranquil·litat, però això no vol dir que hem de baixar els braços, o sigui, hem de continuar remant per endavant, hem de continuar anant a tope i intentar engreixar el marcador. Ximo, que important marcar aviat, eh? Pues sí, el que estàvem dient, no? Que la primera que va arribar l'han tingut i han fet ja un altre golet. I bueno, a partir d'aquí és molt bo començar el partit per davant i ara pues, bueno, a no assumir molts de riscos en defensa, intentar protegir-te bé i si pot ser pues, abans de la mitjoneta fer-ne un segon pues, seria un molt bon input de cara a afrontar ja el partit i, bueno, i a partir d'aquí pues, saber que sí, que hi ha prou equip com per sortir de la zona on estem. Gol importantíssim, el d'Edgar. Ara és Omar, Kiper se'n va per l'esquerra. Pot interceptar la seva incursió a la defensa. Visitant. Torna la Rapitenca pel costat dret. Buscava Andy a Cesc. Jugador que està fent funcions de fals lateral. La repetim, que ja sabem que juguen 5 darrere, però els dos jugadors de banda són carrilers que s'han d'incorporar a l'atac. I Pepo, ho hem deixat amb un juvenil que estava, o que està, molt per sobre de les possibilitats que en principi es considerava, i això cal valorar-ho. A nivell dels cadets, a la preferent? Bueno, avui s'han desplaçat, o es desplaçaran, no sé si han sortit ja, si juguen a les 3 i mitja, o sigui que no tardaran molt en marxar. Sí, la veritat que els cadets estan molt bé, doncs, bueno, tenim el cadet bé a preferent de primer any, doncs, que serà una mica més costós, el cadet està molt a dinàmica, està a la part alta de la classificació i bueno, intenció doncs, continuar tirant amunt i a poc intentar materialitzar la zona preferent i intentar establir la zona i quedar-nos allí. Aquesta és la trajectòria d'equips en Rapitencs de futbol base. En parlem amb Pepo, actualment vicepresident de la entitat. L'1-0 que ha de donar confiança a la Rapitenca en este partit de la tercera federació contra la Grama, un històric, un club històric del futbol català. Pilota per banda. La lluita Vadillo, que pot refusar, Patxo la baixa, Peque, Omar, Esquirrep, Omar busca un canvi d'orientació, la intenció és bona, però allí no hi havia cap soci per poder lluitar per l'esfèric. Juga novament la Grama. El gol planteja un nou escenari o considereu que de moment no hi haurà variacions per part de l'equip visitant? Bueno, és molt aviat, no? És molt aviat per començar a fer modificacions. Veure, si parléssim del minut 25 de la segona part, pues sí, però queda molt de partit. Jo crec que la Grama continuarà fent el plantejament que ha fet d'inici i a partir de la segona part, si no s'incrementa el marcador, pues hi hauran d'apretar una miqueta. Ximo, com ho veus? Jo soc de la mateixa opinió que Pepo, que ells ara al començament del partit que continuaran igual i suposo que si volen agafar les regnes del partit, potser si fan el pas endavant pot ser ben aprofitat per la Rapitenca en els seus contraatacs i veiem que avui pareix que Omar comença a estar inspirat i bueno, si pot abastir de pilotes a Edgar, a Júnior, i els companys que poden entrar de segona línia, doncs bueno, la Rapitenca se li pot presentar un partit prou assequible. Queda molt per davant. Ha estat important, per la confiança, no?, que et dona. Clar, la Rapitenca feia moltes jornades
que no anava per davant en el marcador. Probablement el dia del Badalona seria l'última. I és una situació a la que també s'ha d'adaptar. I que òbviament és molt millor poder fer-ho. O sigui, és molt millor poder adaptar-te a una situació en la que t'avances el marcador a una altra diferent, o sigui, a la inversa. Ara la iniciativa del joc és del conjunt visitant, pilota profunda. La centrada, pilota enrere. No ha hagut res en aquesta acció. Banda favorable a l'equip barceloní, a la Fundació Esportiva La Grama. Respecte al servei de banda, Omar. Primer Vadillo i després Omar, que rebutgen. Cap dels dos equips pot baixar la pilota a la gespa. Omar ho aconsegueix. Està envoltat de dos rivals. L'àrbitre que xiula la falta sobre el jugador rapitenc. 12 del primer temps. Peque. A Cuenca. Juga Peque. Aixeca el cap, no hi ha moviment del jugador, es troba un espai per dins amb Edgar, que no ha pogut, no obstant, controlar, i ja s'efectua un llançament en llarg. Pilota per banda, ja farà el llançament Cesc, davant de la banqueta de la Unió Esportiva Rapidenca. Cesc posa la pilota en joc, recupera la grama, i ara el llançament de banda serà favorable a l'equip visitant, que avui, per coincidència de colors d'una indumentària totalment vermella, Júnior. La pilota profunda per Omar, estan fora de joc. Se desinhibeix Omar, ja trau el porter de la grama en llarg. Està atent Dan, que s'ha fet amb la pilota. 14 minuts de moment, partit igualat, situació controlada, Pepo. Bueno, el que hem dit, no? Suposo que la grama no té cap tipus de pressa encara, el que és, ha marcat molt la vila rapidenca, això igual és bo que és dolent, perquè al final si t'agafes molta confiança, el que sí que ha de buscar és el segon gol ràpidament i que no tinguin temps a rearmar-se ells i intentar que ens donin algun susto. Ximo, partit de moment controlat i molt igualat. Sí, sí, continua el resultat 1-0, el plantejament dels equips continua sent el mateix. I respecte al tema de l'adaptació a la categoria a l'hora d'aprofitar les ocasions, que és molt important en una categoria difícil com aquesta, jo m'estic mirant la classificació i bueno, és que la Rapidenca ha jugat contra el 6 de dalt. Avui estem jugant contra el 7è. A partir d'aquí, si es guanya este partit, saps que et queda un final de primera volta en equips de la teua lliga, que has de competir en ells pel tema d'aguantar la categoria, i bueno, i si guanyes este partit i agafes moral, ja és una altra situació i un altre punt psicològic a favor de l'equip. Aviam què dona de si. És ben cert el que estàs apuntant, com també ho és que hasta el moment no hi ha distàncies a la classificació, un parell de victòries, quan atenció a esta jugada de la grama, per la dreta, no s'han entès, afortunadament per la Rapitenca, que ara surt a la contra. Pilota a Edgar, s'anticipa el central de la Gramenet. I el que deies, Ximo, és ben cert, i a més el que jo comentava, que no hi ha distàncies entre els equips, i això pues, suposa que amb un parell de victòries te pots estabilitzar a una zona mitjana i sortir de la cua de la classificació en la que estàs actualment. El que passa és que, clar, s'han d'aconseguir aquestes dues victòries. No? Home, sí, ara estic mirant que de guanyar 8 te ficaries en 10 punts, es cansaries al Vilassar, que depèn del resultat que faci aquest cap de setmana, però bueno, te pots quedar davant d'ell, surts de la cua de la classificació, i la setmana que ve, que
el desplaçament que tenim, doncs, pot, igual se pot guanyar el, estic mirant de memòria, no ho sé, el Camp Deltona, que bueno, també és un equip que ha pujat enguany, que sé pel que, per les referències que tinc, que a casa és bastant complicat, però bueno, són dos partits que pots aprofitar ben bé per guanyar, fer 6 punts i afrontar la temporada amb una miqueta més de tranquil·litat. Sí, a més un Tona que ja es coneix, no? Va ser rival de la Rapitenca a la pretemporada. Sí, va ser rival nostre i bueno, a partir d'aquí la pretemporada és una cosa i la competició de Lliga és una altra. No podem, jo no ho he agafat mai de referència, partits de pretemporada en partits de Lliga, perquè de fet i realment és així, que no té res a veure una cosa amb l'altra. Gol olímpic! Gol de la Rapitenca! Gol olímpic! Avui havien d'entrar i avui de moment estan entrant. Ximo és el que reclamàvem, no? Eficàcia. I avui que l'està tenint, la Rapitenca. Bueno, al final, pues, lo millor totes les setmanes que portes que no l'acabes de ficar dins, pues bueno, avui en 17 minuts has fet dos. Bueno, és el que té tercera divisió. Ximo, és així, avui eficàcia màxima, a més un gol de corne, o sigui, olímpic, espectacular, que no acostuma a passar, no? Gol, espectacular gol, que d'aquestes categories se'n veuen molt pocs. I si ho veus, ha de ser gent de molta classe, i bueno, avui han tingut la sort de que la Rapitenca ha fet el segon, i si ha pogut ser així, doncs millor que millor, perquè sempre és molt bonic, a la gent que ens agrada el futbol espectacle, veure gols així. I doncs bueno, ara ja tens el 2-0, quasi bé minut 20, i això ja canvia molt. Ara sí que a partir d'aquí veurem realment el plantejament de la grama, quin és a l'hora de voler resoldre el partit, si anirà en busca de fer el seu primer gol i repeteixo, nosaltres agafar-los al contraatac com ben bé pot ser, i a partir d'aquí pues, fer una victòria contundent. Penso jo que si fas una regoleta, un 3-0, ja és una victòria contundent, i això pues, realment te fa agafar molts d'ànimos i encarar-ho tot d'una altra manera. Es fica molt de cara al partit, la Rapitenca, que ha tingut tres possibilitats. Quan ara recupera Júnior prop de l'àrea rival, la seva lluita li permet assistir a Omar que amaga. Bé, la intenció d'Omar era molt bona. Juan, després del rebot, ha estat a punt d'ocasionar-li dificultats al porter visitant. Però ha tingut l'ocasió de l'Edgar, que ha estat 2-0, una posterior que jo recordi, i el corner, que s'ha resolt amb un llançament olímpic que permet ampliar, doblar l'avantatge. Arribant al minut 20, la Rapitenca, que està guanyant 2-0. Ho hem dit a l'inici, ho venim dient les darreres setmanes. Li fa falta a l'equip, per la seva confiança, explotar en l'aspecte ofensiu. I avui ho està fent, i de quina manera. La centrada d'Eric, control d'Edgar. No ha pogut pegar a la volta com era la seva intenció. Recupera Andy. Andy juga còmode per a Peque, que baixa a rebre, s'ofereix per dins Peque a Edgar. Edgar a Cesc pel costat dret de l'atac. La centrada de Cesc és rebutjada per la defensa de la grama. Recupera Peque en tasques de sacrifici per evitar contraatac. L'equip està ben posat. De moment tot són bones notícies, Pepo. Bueno, la veritat és que sí, al final bueno, hem tingut moltes setmanes molt dures, perquè al final estaves jugant bé, estaves tenint ocasions, no acabaves de materialitzar, bueno, i avui les dues que has tingut les clavat dins. Al final és la línia a seguir, no? treballar, i al final del camí el treball i el sacrifici donen els premis. Ximo, tot de cara, tot perfecte de moment.
Pues sí, i val més que continuï així i, bueno, i esperar també que tens una baixa a nivell ofensiu i a nivell a l'hora de fer gols, que és el que estem parlant durant tot el partit. Tens la baixa d'Oribe per una pubàlgia i suposem que quan aquest jugador estigui recuperat, pues també, com diuen els castellans, tot el gallo cantarà, no? I, bueno, però mentre no estigui Oribe i altres companys que estan de baixa, els que surten al camp ho han de donar tot i pel club i, bueno, i per ells mateixos, pues, que pues, futbolísticament estan en una categoria ja bona i sempre tenen bona projecció i encarar-ho, pues, a nivell personal d'ells, pues, bueno, que es puguin fer veure i que continuïn aquí i tirar l'equip cap endavant. Està pressionant bé la Rapitenca davant de la Gramenet, que, com és lògic, està desconcertada després dels dos gols en rebuig. Vadillo, que la lluita, recupera Omar, està recuperant la pilota amb molta rapidesa la Rapitenca i això és molt interessant per poder fer transicions. Cesc està jugant per la dreta, cama canviada. De moment, bona labor i bona aportació la del jugador ex de l'Ascó, una de les incorporacions de la Rapitenca ja amb la temporada en marxa. Aquesta posició l'ha ocupat Agus durant moltes jornades, de la fals lateral avui l'està ocupant Cesc i de moment Pepo cal destacar-ho, a més de l'aportació que ha tingut important. Bueno, els minuts que ha anat jugant, Cesc ja ha portat a l'equip, no? Al final és un jugador que es va fitxar per suplementar la banda dreta, ja que, pues, per desgràcia, Àlex Forest té moltes molèsties també últimament, i al final, pues, has de buscar tindre l'equip més compacte possible i a veure si tenim sort el tema de les lesions i mos acaba d'acabem ja, perquè entre Oribe, Sancho, pobres, pues, se'ls ho fa llarg i llavors, pues, són jugadors que també sumen, no? Al final la pinya de l'equip és anar tots a una i com més hi hagués gent disponible, pues, també serà més positiu per l'equip. Sí, és una posició... És un jugador que pot fer d'extrem, Cesc, i pot jugar com ho està fent avui, no? Més endarrerit, amb recorregut per davant. Sí, a més pot jugar a les dues bandes també, i això, vulguis o vulguis, també t'aporta bastanta fluïdesa. Ara pot aprofundir la grama per la dreta, la centrada, la trau Andy, juga Peque, ara Omar, s'anticipa Júnior, de moment molt lluitador, una altra de les incorporacions. Darreres incorporacions de la Rapitenca, que ha tingut també, cal dir, la baixa de Yatma. Yatma, que tan aviat es va conèixer que seria baixa de la Rapitenca, el seu telèfon va traure fum. És un bon jugador, és un bon jugador. Al final, claro, la incompetència entre el treball i poder desplaçar-se cada tres cops o quatre a la setmana per poder entrenar, penso que li feia complicat, no? Al final, doncs... Eric, és que aprofundeix ara pel costat esquerre. El retall d'Eric, massa exigent. Contra ara visitant. La ralentida. S'ha pogut reorganitzar la Rapitenca. Canvi d'orientació. Jugada la grama per l'esquerra. De moment Els visitants, Pepo, un pèl lents, no?, amb les transicions i... Sí, però bé, ara diràs que potser la grava ha fet un passet més endavant, no?, que ja busca una miqueta, ja domina una mica la pilota, i, bueno, és que al final és el que deia Xivo, no?, és 2-0, no és igual que 1-0, o sigui, ara han de tirar el carro ja pel Pedregal, si no comencen a apretar, doncs la Ràpita fa un 3-0, ja se faria molt cost amunt. Sí, ha fet un petit pas avant la Gramenet, però de moment molt lentes les seues circulacions de pilota i la Rapitenca ben posada defensivament, que se n'està sortint bé, està recuperant aviat. Atenció a la pilota, no? Mira, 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 mira,
26 del primer temps, festival a la Devesa, Rapitenca 3, Gramenet 0. Una altra pilota a l'espai, òbviament si la Grama amb el 2-0 havia de fer, com estàveu dient, un petit pas endavant. Una altra pilota a l'espai podia suposar perill, la passada a l'espai ha estat de manual, ha estat fantàstica novament, ha estat extraordinària. I allí ha guanyat bé Omar l'esquena i ha fet el 3-0. Pepo, espectacular el partit fins al moment. Bueno, ho estàvem comentant ara mateix, no? Que havia fet un pas endavant la Grama, l'ha fet i bueno, una pilota a l'espai però l'ha pogut guanyar Omar i l'ha ficat dins. Ara sí que 3-0, minut 30 quasi de la primera part, està la cosa molt complicada per a la Grama. Ells continuaran provant, però a contra, per la Rapitenca tindrà contres, i si en les contres aquestes anem tenim ocasions i les fiquem dins, doncs bueno, imagina't tu, pot ser un descabell. Ximo, tu ho has dit que calia buscar el tercer, i el tercer que s'ha assolit, pues amb una jugada similar a la del primer gol, pilota a l'espai molt ben ficada i culminació extraordinària. Pues sí, abans de que es produís el gol, el que anava a comentar era això, no? Que el pas endavant que havia fet la Grama, jo penso que havia vingut donat ja per la mateixa dinàmica de la Rapitenca en si, que els està esperant al mig del camp i a la contra els està massacrant, vull dir, i al final s'ha produït això, no? Que ells volen sortir cap endavant i mira, una altra contra molt ben portada i el Marquez pues, per fi ha aprofitat la seva ocasió i ha pogut tornar a marcar gol aquesta temporada. I no res, i ara ja penso que mitja hora gairebé de joc a partir d'aquí, doncs bueno, ara sí que la Rapitenca ha de jugar en tota la tranquil·litat del món, sense precipitar-se, i si no fas si fas lo quart de categoria, però si no ho fas, doncs aguantes al mig del camp, no detrás, no m'agrada aguantar detrás, aguantes al mig del camp, i després doncs ja continuarà sonant la campana, espero. El cert és que Omar en aquestes jornades precedents ha tingut ocasions, la pilota que o ha anat al pal, o ha fregat el pal, o l'ha aturada el porter rival avui. És importantíssim que Omar pues, hagi vist porteria també, no? I en el cas d'Edgar igualment, per la seva confiança. No? És que al final és això també, no? Portem molts de partits arribant, tenint ocasions i no s'acaben de materialitzar i al final és el que provoca una mica que el jugador se frustri en si mateix, però al final el que ha de fer és seguir, continuar treballant i si treballes al final tens el premi, no? Que és el que està passant avui. Vas anar al cap de l'Europa i l'Europa te va crear dues ocasions de gol, saps com te vull dir? L'altre partit aquí a casa contra el Girona, un filial de primera divisió, vas crear més ocasions tu que ells, la setmana passada igual, i al final és que la pilota, no? El futbol tracta d'això, dona igual si jugues bé, si ho fas tot bé, però si la pilota no entra llavors és on t'arriben els nervis. La Rapitenca actualment pues, està molt bé, 3-0, minut 30, continua treballant i el que deia Ximo, no? Tranquil·litat, ben col·locats al camp i quan tinguéssim intentar materialitzar-la i ja està. Partit molt còmode fins al moment, Ximo García. Sí, sí, ara sí, per sort partit còmode i bueno, és un molt bona senyal, una molt bona senyal de que l'equip se'n sàpiga sortir, que té el seu caràcter, que els jugadors que tinguin davant siguin realment resolutius, que és el que esperem d'ells, i bueno, pues avui s'està complint, no? Ha marcat Edgar, ha marcat Omar, i ara pues, bueno, el gol de ser espectacular, i penso que la cirereta al pastís seria que marqués a Júnior, el 4-0, hi ha un noi que des de que ha fitxat els partits que està jugant està lluitant molt, com molt bé han comentat fa uns moments, i bueno, jo penso que és un jugador que també se mereix pues, que tingui el seu moment de glòria. Sí, seria en la mateixa línia. Seria rellevant que pogués marxar, marcar també Júnior.
per la confiança a nivell individual i per ampliar la col·lectiva, que de moment es veu reforçada, perquè són moltes hores d'entreno, partits ja, va avançar el campionat, i si no reflexes sobre el camp amb resultats, tot es fa més coll amunt, és així, Ximo? Sí, sí, vull dir, ara el resultat este lo que te pot permetre dues coses, no? Enfocar la segona part en tota la tranquil·litat del món, i si tenim la sort de continuar marcant gols i traus un excel·lent resultat contra un equip com el que és la Fundació Grama, pues, és una victòria que t'ha donat ja la confiança per encarar ja el final de la primera volta en totes les garanties i aprofitar ara que jugaràs en equips que estan de mitjana taula cap avall, i intentar treure pues, també resultats positius fora de casa i marcar gols fora de casa, que és el dèficit que realment estem tenint enguany, és els partits de fora de casa. Si a partir d'aquí traus en el que queda de primera volta uns 6-7 puntets fora de casa, ja pots encarar la classificació d'una altra manera. Sí, perquè són 7 equips, en baixen 3, sempre cal mirar les compensacions. Òbviament que el triomf avui és importantíssim, i de moment hem a pensar en el partit d'avui, no pensem en els propers, però ja hem recordat que ara el Tourmalet s'ha pogut ja passar i comencen partits pues, de la Lliga Real, de la Rapitenca. Sí, home, han passat el Tourmalet, però sempre tindràs el col d'Espen i bichos d'estos que t'agafa la roda malament, punxes i cap avall altra vegada, m'entens? Vull dir que això has d'anar molt en compte. La juga Peque Júnior, que està avui aplicant la força que té, i la veritat és que el seu treball fructífer en la recuperació de pilotes a camp contrari. Patxo no pot controlar-lo, amb el cap ha cedit Edgar, que juga Cesc, té pilota rapidenca. Patxo, Edgar, Cesc enrere, l'equip que s'està trobant bé, l'afició que ho agraeix, obertura a Eric, posat esquerre, Omar, Vadillo, Patxo, entre línies que ha pogut rebre. Bé, Ximo, l'equip s'està agradant. Sí, sí, avui m'està encantant. La grama farà dos canvis. Pues mira, aquí ja l'entrenador no s'ha volgut ni esperar ni a la mitja part. Esperem que siguin canvis tàctics, no per lesió, no desitgem mai la lesió de cap jugador. I bueno, i ara, pues claro, l'entrenador d'ells ja es deu veure entre l'espasa i la paret, i bueno, i ha de buscar solucions. I ara, pues, fa els dos canvis, faltant 11 minuts per la mitja part, i bueno, i el plantejament de la Rapitenca és que el que ha dit Pepo, que la piloteta ha entrat i la dinàmica pues, te fa canviar l'equip. Jo penso que l'actitud de l'equip en el que va de temporada no se'ls ho pot dir res, absolutament res. Prou estem fent de plantar cara als equips grans d'esta categoria, i que bueno, pues, per unes circumstàncies o altres, i agreujades per les lesions de jugadors claus, pues, bueno, t'han sortit les coses com tu no volies, però bueno, avui és un partit que s'està gaudint molt, la gent que ha vingut aquí a la Devesa està disfrutant els gols que estem marcant, i bueno, i ara pues, és rematar. Mira, ja el tens aquí! Ho estàvem dient, el jugador que ara veurà l'amonestació per celebrar el gol amb l'afició. El tenia ganes i ho ha aconseguit. La jugada, cal destacar-la, per l'esquerra, Omar, com ha retallat magistralment, perquè ha evitat amb el retall, marca de la casa, l'acció, ha evitat amb el retall aixecant la pilota que li pogués emprendre
el canvi d'orientació. Sabem que a l'altre costat estaria més desprotegit la grama, el canvi d'orientació. Brutal! I allí ha assistit Edgar A. Júnior, que no ha perdonat. 4-0 al 36 de la primera meitat. Déu-n'hi-do, quin festival, quin golaç. I Pepo, quart. Bueno, serà una dinàmica de segona part molt llarga, crec, perquè suposo que la grama intentarà anar per davant, per acabant, però se li farà molt cost amunt. Hi haurà moltes contres i això l'únic que farà serà que la Rapitenca pugui engreixar més el marcador. És el que deia Ximo, no? Feia falta la quinta del Pastel, que marqués Júnior, un noi que és que ha arribat intenta treballar al màxim, dona el màxim de si mateix, li costa adaptar-se també a l'equip i això, però bueno, al final pues, hem tingut el premi de que ha marcat i bueno, a seguir i intentar continuar. Al final això hem de buscar no parar, que la dinàmica siga el màxim positiva i que el que va a temporada, tampoc no he vist cap equip que sigui tan gran superior a la Rapitenca, en el qual te dona esperances a dir que a priori no hauries de patir per la permanència. Ximo, quin golaç, el quart. Més pront ho haguéssim dit, no?, que el quart lo tenia que marcar Júnior i, doncs, bueno, ja l'ha fet. Ha fet, per celebrar-lo, ha fet una cosa que un jugador, entre cometes, professional no ho faria mai, si saltava avall a anar a saludar els aficionats. Però, bueno, jo penso que això ha sigut... Escolta, Vinícius ho va fer, la temporada passada. Vale, però, bueno, són jugadors que tenen potser molt de caràcter i este noi, Júnior, pues, bueno, ho ha volgut celebrar així, el seu primer gol en la Rapitenca, li ha costat una targeta groga, però jo voldria una targeta groga així cada partit, fins a arribar a les 4, perquè no sancionessin. El cinquè descansaria. Ja. I bueno, no res, ja està, ja tens el 4-0. Bueno, serien 5 gols. 5 gols cada 5 partits, descanses un? No, jo crec que seria molt positiu, eh? Home, i tant. I no res, mira, estem ja 4-0, minut 38 i mig de la primera part i has fet la meitat de gols avui dels que portaves durant la temporada. N'havies fet 8 en dos partits que portàvem a estar i ara pues, ja són 4 gols. 4-0 abans de la mitja part. Jo hagués afirmat la meitat dels gols abans de començar el partit. Però bueno, ja tenim el 4-0 aquí i ara sí, ara ja penso que el que ha dit Pepo, la segona part se'ls ho farà molt llarga en ells, a Natos també perquè no... Sí, Natos també ho farà llarga perquè volíem que acabés de seguida, no? Començar i acabar i firmar el 4-0 ja, i després, doncs, bueno, a partir d'aquí, ara a Gaudí, ara sí el que queda de partit, ja veurem què ens donen aquesta gent. 5 minuts per acabar una primera meitat fantàstica, Pepo, per emmarcar-la. Bueno, al final és una primera part molt bona, no? Que la mitja part en Baix és 4-0, te recorda molt el partit dels Sants, no? Sí que és veritat que aquesta gent no t'ha creat res, realment no t'ha creat res. Tu les 4 que has tingut les ficat dins i això també és importantíssim. Perquè tampoc nosaltres no hem creat cap ocasió més que les que han ficat dins. Llavors, doncs, és el que et dona l'avantatge, no? Al final el futbol és efectivitat, avui la Rapitenca per sort l'està tenint i costa, hem de continuar treballant setmana a setmana i ja està, no hem de buscar res més. Trobo que la Rapitenca està fent molt bona temporada, no li han sortit les cordes fins ara i pues, continua en aquesta línia, no? Continua treballant i creix l'equip. De res minuts a la primera meitat. Una matinal esplèndida meteorològicament parlant després de la que vam viure ahir i pel que fa a la Unió Esportiva Rapitenca, una matinal esplèndida també en l'aspecte deportiu amb els 4 gols que hem vist fins ara en esta jornada en la confrontació contra la Fundació Esportiva La Grama. Hi ha falta segons l'àrbitre. Han hagut gols per realment de precisió, d'enginyeria alemanya. Les pilotes a l'espai han estat precises, és que no... a la velocitat adequada per guanyar l'espai. Després els controls que també no, això cal, és igual que el quart gol, no? I la culminació, no? Una altra pilota ara pel costat esquerre.
Eric. Eric que la posa a les mans de Juicers, el porter visitant. És el que comentaves, Pepo. Comentaves que... Parles molt fluixet, Michel, avui. Comentaves de l'eficàcia i del quart gol, no? Destacant també la seva execució. Sí, bueno, al final ha sigut una basculació total de l'equip, que han fet un canvi de joc ràpid. I clar, han fet un canvi de joc ràpid, la deixada d'Edgar ha sigut perfecta i Júnior també ha sigut que es pentejava com aquell que diu, no? Ara mateix, no? Ja ho veiem, no te'n pots fiar tampoc, eh? Un xut des de fora de l'àrea... Hi ha eficàcia ofensiva i a més tant, quan ha tingut que intervenir com ara, ha fet un paradón, ha volat. Sí, sí. A vegades això és complicat al futbol, no? El porter durant molts de minuts no està en joc en partit i per mi és una de les posicions més complicades, no? Que no estàs al partit perquè està passant tota l'altra part de camp, no? I quan arriben has d'estar al 100%. Ha evitat en la seva, amb la seva intervenció, ha evitat Dan la possibilitat del 4-1, una intervenció felina del porter rapitenc. Bueno, al final és la primera part somiada, no? 4-0, mitja part, és que després de tot el que arrastres, no? Que ja portes moltes jornades, no? Arribant, creant ocasions, no acaben de materialitzar, es han guardat tot per avui, doncs, bueno, doncs possiblement, no? Però és llàstima, no? Perquè al final un altre partit en Guanyanet o la setmana anterior aquí a casa contra el Girona, que em vas tindre de molt clares, doncs, bueno, doncs serien 3 puntets més també. ...43... d'un primer temps de fantasia. Ha explotat la rapitenca. Havia de fer algun dia i avui està sent. La grama, el cert és que cert el gran tret que Dan ha aturat anteriorment la grama molt innocent ofensivament i també és ben cert que la rapitenca està treballant molt bé, està reduint espais, ajustant línies quan no té pilota. Tot això li crea dificultats a l'equip visitant per intentar combinar, associar-se i poder entrar dins de l'entramat defensiu de la rapitenca. Bueno, al final l'única jugada clara que ha tingut la Gravaneta ha sigut el minut 42, que ha sigut el xut directe, no? Això també diu lo bé no organitzada que està la rapitenca defensivament. És així. Omar la deixa a Peque. Atenció, Peque, que pot fer un 2-1. Fixa el rival, Eric, que la posa i fora de joc. Fora de joc. Ha aixecat la bandera a l'assistent i ja teníem el 5 aquí, eh? És que jo tinc dubtes que Eric estigui fora de joc. Si li pita amb ell, no sé si li pita amb ell. Home, jo crec que a Eric no li pot xiular, està entrant de darrere, Peque fixa bé el rival. Però li pitarà Júnior. Sí, li piten a Júnior. No ho sé. Entenc que la repetició ja s'estarà veient i la pilota és la que marca. A mi m'ha fet la sensació que la pilota ha anat perpendicular, no? Per tant, hauria anat per davant, però... Bueno, al final el Mier està més ben posicionat per veure-ho i si ell troba que ha sigut fora de joc, doncs així sigut. Serà l'última... Estem en afegit, serà l'última. És ben cert que han hagut canvis per part de la grama, però no recordo cap assistència a cap jugador. Marca acció d'estratègia, el jugador de la grama, pilota centrada i gol. Pues sí, si ha sigut l'última, ha sigut encertada, una acció pilota aturada, pot ser, com és lògic, baixa la intensitat defensiva i pràcticament a plaer ha rematat el jugador de la grama, fent el 4-1. Bueno, això no canvia la dinàmica del partit, no crec jo que... I ja ho he dit, era l'última jugada del partit i així està sent. S'arriba al descans amb un contundent 4-1. Favorable a la rapitenca. Anem a fer una pausa i tornarem tot seguit amb els comentaris
ja de Ximo García. Acomiadem a Pepo, que com és habitual ell en diumenges en aquesta hora ha d'anar a preparar les paelles, Pepo. Però ha sigut un plaer més, Michel, un dia més aquí, Michel, aquí comentant, i ja ho saps, jo a mi toca a Laguna, em toca anar a fer paelles, que és el que toca, al final la faena passa per davant de tot el que més. Home, moltes gràcies, Michel. I el restaurant a tope. Segur, segur. Maria, restaurant a tope, i és que Pepo ja marxa per tindre-ho tot organitzat per a un nou diumenge. Professionalment parlant, interessant al seu restaurant. Pepo, fins a propera. Vale, Michel, gràcies. Continuarem en Ximo posteriorment, després de la pausa. Maria, bar-restaurant, des de 1941 a Sant Carles de la Ràpita. Maria, bar-restaurant, patrocina aquesta secció. Tot a punt per a l'inici de la segona meitat. Mentre Fernando, president i speaker, està informant del número de la rifa, el partit a punt de començar la segona part. Ho acaba de fer Andy. Pilota a camp contrari, rebutja la grama. Inicialment recupera la rapitenca. Pilota a l'àrea, arriba Cesc. I el jugador rival que ha interceptat. Banda favorable a la rapitenca, concretament Cesc l'ha posat en joc. Pachu, que la lluitava. Llançament de porteria. Ximo, què esperen de la segona part? Pues bueno, que continuï la mateixa dinàmica que la primera, que els jugadors no es desconcentrin ni un moment, com s'ha pogut demostrar en aquesta jugada última de la primera part. I bueno, i jugar, el que dic, jugar amb la màxima concentració i esperar que ells que no et facin cap ocasió, que no intenten crear cap ocasió, perquè són jugadors que, bueno, que poc o molt, pues, també tenen la seva eficàcia, i si es fiquessin en un 4-2, pues, llavors ja potser estarien nervis i es volia una altra dinàmica de partit, però bueno, esperem que continuéssim bé el que hem vist la primera part i ja assegurar 3 puntes més. Bé, l'important és mantenir la intensitat defensiva. No és fàcil, però s'ha de fer. I d'esta forma, pues, sobretot defensar si és possible en pilota, que la grama estigui lluny de l'àrea rapitenca. I anar a deixar passar els minuts sense perdre la possibilitat de generar ocasions per ampliar l'avantatge fins i tot, no? Aquesta seria l'estratègia seguint este segon temps que acaba de començar després d'un primer que ha estat antològic, recordant, com heu dit, el de la primera jornada contra els Sants,
va ser un primer temps sensacional. Avui jo crec que encara l'ha superat, eh? Sí, la falta en atac. I esta és la línia a seguir. Agressivitat defensiva, no només dels tres centrals, sinó que de tot l'equip en general, com a la primera part, que el primer que ha sortit a pressionar i el primer que pressionava era Júnior. I així ha pogut aconseguir diverses recuperacions ja a camp contrari. Bon treball de tot l'equip. Ràpidament, l'única acció que no s'ha pogut defensar bé o amb la intensitat adequada ha estat l'última de la primera part, que ha acabat amb el gol de la Grama, el 4-1. Eric contundent, pilota fora. Sobretot aquests primers minuts. És molt important que no passi molta cosa aquests primers 10-15 minuts. No? O sigui, Michel, és així tal com tu dius, que la concentració dels tres centrals de la Rapidenca sigui màxima i evitar que ells s'arribin en perill, cosa que per molt que t'ho planteges, com ara s'ha pogut demostrar, no et surten, no surt sempre el que vols fer. Pues sí, ha tingut l'ocasió al minut 3 el conjunt visitant, ocasió clara per haver fet el 4-2, eh? Pues sí, si ara entra el 4-2 i tota la segona part per davant, pues, bueno, ja et toca canviar tot el plantejament que tu t'hagués pogut fer per encarar la recta final del partit. I bueno, ara el que han de procurar és que això que ha passat ara no torni a passar. I això ja és qüestió de que l'entrenador us ho pugui quatre crits encara que no estiguessin dins els vestidors i que els faci ficar les piles perquè no pots despistar. Estem en una categoria, això no és primera catalana que l'any passat sortia tot el redor. Això és tercera ref i bueno, aquí tots els equips són complicats i no hi ha enemic xocotet. I si un partit que ja t'has ficat 4-1 i et permet sumar 3 punts més, que cosa que només vas poder fer el primer partit de la temporada, és molt important guanyar aquest partit. Ho és, ho hem vingut dient des de l'inici. El que passa que també, si bé hem dit que hauria de passar per a que el partit no es pogués complicar, ara és Dan qui està demanant als seus companys més intensitat, més agressivitat. Claro. L'equip ha començat bé la segona part, però ha anat apagant-se, no? Sí, sí, portem 5 minuts, ja han tingut 3 ocasions. Han tingut 3 ocasions la Gramenet i no te les ha fet en tota la primera part. Però clar, també és difícil mantenir la motivació, el nivell del primer temps, Ximo, i més quan estàs 4-1 al marcador. No és fàcil, però és el que s'ha d'intentar. També calia tindre en compte que aquests primers 10-15 minuts de la segona part era evident que la Grama sortiria amb ímpetu i amb lògica voluntat de poder entrar en el partit amb un segon gol. L'ha estat a punt de fer. Motiu més que suficient, cosa que et podies pensar, perquè tu estigues més concentrat encara que vagis amb molt avantatge al marcador. Ja, el passat que vens de fer una primera part molt exigent i brillant a la vegada, ai, no és tan assequible poder mantindre el nivell en tots els aspectes, tant el defensiu com l'ofensiu del primer temps. Llançament de porteria. Bé, el que s'ha d'intentar ara, estem arribant al 7, és que es calme el partit i que a poc a poc la Grama pugui anar mitigant el seu ímpetu. Traudant. La lluita de Júnior amb tot. El jugador que ha topat amb ell que s'ha quedat a terra. Tot força el Júnior, eh? Sí, un jugador que, bueno, avui mos està sorprenent gratament
I bueno, vas fitxar-lo perquè fes a gols, però si damunt veus que és un jugador que lluita, doncs tot això que és d'agrair-li. Jo penso que al final donarà els seus fruits. Bé, avui és important el seu treball, complementat amb un gol. I continua ell en esta lluita. Ja he dit que l'important a la primera part ha estat que el primer que pressionava era Junior Dalt, no? Llavors això ja encoratjava la pressió de tot l'equip, que ha sabut d'esta forma el primer temps fer bones recuperacions i fer a la vegada bones transicions. També és cert que marcar molt aviat l'1-0 al minut 6 pues ha permès esta situació de partit, i la repetim que ha estat letal en aquestes transicions, executant amb brillantor, molta qualitat en la creació i també en la culminació. Juga la grama, obertura al costat dret, ara li fica un pelet més de velocitat el conjunt de Santa Coloma de Gramenet. Centrada, atenció! Atenció, veiem a Beto que està demanant intensitat als seus jugadors perquè el cerc ha tingut una nova ocasió, la sort, grama. Sort que tenen el punt de mira desviat, perquè és que el resultat en aquesta segona part ja seria 4-3, ho estic dient totalment seriós. El resultat d'aquesta segona part ja hauria de ser un 4-3 si ells fan les ocasions que han tingut. Bueno, de moment continua el 4-1, que és una bona notícia. Juga la grama de nou, pilota enrere, treballa Júnior per recuperar Cesc, una passada enrere equivocada, atenció a la centrada, la pilota, l'ha tret Dani, la nova ocasió! Si es pogués demanar un temps mort, l'hauríem de demanar, eh? Però ja, perquè, a veure, són 4 ocasions seguides, però seguides una detrás de l'altra, i tota la sort que han tingut, perquè ara mateix han sortit per l'esquadra, per fora, i bueno, jo aquí no sé què està passant, però no pot ser que després d'una primera part tan excepcional, la falta de concentració d'esta defensiva, que per molt que vagués 4-1, és que l'has de matir, és que no pot ser, que tenen ocasions d'aquestes maneres, però bueno, estic que això se soluciona pronte, i quan arribi el minut 20 d'aquesta segona part, que és el moment, penso jo, els minuts 20 de cada part és el que marca el punt d'inflexió del que pot ser el devenir del partit. Torna a insistir la grama, ha caigut Patxo a terra, l'àrbitre no xiula la falta, i sí que en canvi xiula una falta posterior. Veig tres jugadors de la Rapitenca escalfant. Sí, està escalfant Agus, veig, i crec que l'altre és Guillem. Teníem a Patxo en tarda, a veure si se recupera. Samper, no? Samper, no? Samper, sí. Edgar, no, Àlex. Àlex Samper, sí. Bé, és lògic, és moment de regenerar l'equip. I Albert Company Beto, que així ho valora també. Pilota a l'àrea. Atenció, perquè s'ha xiulat fora de joc. Però ja era una nova rematada de la grama. Trau, Dan. S'imposa de moment el conjunt visitant en els duels. Nova sortida a la contra
pot replegar-se la ràpida i està bé Andy. Andy se deixa Peque de primeres. Però ara el dominador, com era també de preveure, és la grama. Pilotada a seguir, directament fora. 13 minuts, segona meitat. 4-1, guanya la Rapitenca. Aquesta segona part doncs, ha perdut pistonada, com podia succeir. La grama ha tingut diverses ocasions per a entrar en la confrontació. Afortunadament no ha encertat i es manté l'avantatge Rapitenc amb el que s'ha arribat al descans. La primera part per a emmarcar de l'equip del Montsià, el conjunt que ens representa a la tercera FEF, a la tercera federació, conjunt ebrenc que ens representa esta temporada, únic i per tant equip més representatiu de les Terres de l'Ebre al futbol català, la Unió Esportiva Rapitenca. Cesc efectua el llançament buscant a Júnior que fixa, no troba Omar, que ara fa falta, que hi ha xiulat l'àrbitre. Pilota quedarà curta, però l'ha pogut controlar. Un jugador de la grama ja la penja directament. I Dan, que no ha tingut cap dificultat per fer-se amb la bola. I ara traurà en llarg. El porter Rapitenc no vol riscos, la Rapitenca, en quant a iniciació de joc, en quant a sortida de pilota. Edgar a Cesc, Cesc que la posa, no hi arriba Omar. Trau ja el porter de la grama. Andy que pot rebutjar. Pilota. Pilota que serà per banda favorable a la grama. Hi ha un jugador de terra, Espatxo? Sí, perquè Espatxo que ha tingut una trompada forta fa 5 minuts i igual se n'està ressentint. Ara intervendrà Aida, que és una gran fisio. Esperem que m'ho recupere. Sí, si no... ja en la topada anterior, ha estat en la jugada... Sí, és la topada anterior, claro. Que Patxo... ha reclamat la falta, no se l'ha jugat, Patxo és substituït. Jugador estimat a la ràpida, Patxo. Entra al seu lloc Samper, no? I també se'n va Cesc i al seu lloc entrarà Agus per ocupar aquesta posició per la dreta. Els canvis que efectua Albert Company Peto. Ja veiem Agus. Que ocupa ja la seva posició per ajudar en la jugada al seu equip en defensa. S'ha tret de banda la pilota penjada directament fora. Bé. Anirà baixant ara ja la consistència de la grama. Hauria sigut perillós si hagués pogut fer alguna de les ocasions que ha disposat, però sí, afortunadament, però repetim que no ha estat així, i ara ja el partit fa una mica més de sensació d'estar controlat. Sí, això és el que estic veient, jo estava... Estaves preocupat. Estava callat perquè estava preocupat pel devenir aquesta segona part, però bueno, ara aquests dos canvis portaran una miqueta de frescura al mig del camp, la incorporació d'Àlex Samper i Agus t'aportarà veterania detrás, i és un doble canvi que és el que demostra que la Rapitenca enguany, penso, al meu punt de vista, joventut i veterania alhora, que bueno, pues, t'han de permetre tindre un equip pues, consistent i que sí, que saps que el tens, però que ho has de demostrar. Pilota pel costat esquerre. Corne, favorable
a la Fundació Esportiva Grama. El llançament des de la cantonada. Acció d'estratègia assenyalada. Pilota al segon pal, amb autoritat d'Anna amb el puny. El tret posterior sense més incidència, pilota fora. 18 de la segona part, a la Devesa, Rapitenca 4, Fundació Esportiva Grama 1. Importantíssim el resultat, importantíssim la victòria, la Rapitenca que, recordem, ha sumat una victòria només. I va ser la primera jornada aquí contra els Sants. Omar que té pilota, això és el que ajuda a descarregar i això és el que ha d'anar fent la Rapitenca. Anar tenint pilota al màxim possible i evitar aquestes transicions com ara esta que suposa la targeta. La targeta per a Samper, totalment sí, merescuda. Bueno, el que s'ha d'evitar és això, no? Pèrdues i que el rival pugui fer aquestes transicions. Sé que no sempre es pot fer, però és el que s'ha d'intentar, no? Samper acaba d'entrar, veu una targeta, és d'aquelles targetes en benefici de l'equip, no? Sí, sí, tant i tant, era una falta absolutament necessària perquè marxava com una bala en busca de la porteria d'edat. Aquí, per cert, perquè avui ha arribat competència esta setmana, el fitxatge funció de Josué, porque de Tortosa, que bueno, que... Sí, sí, que ja va estar a la Ràpita. Ja va estar temporades anteriors, i que bueno, pues, intentarà, suposo que serà una lluita fructífera per defensar la porteria rapitenca. Bueno, està clar, Dan, al final de la primera part ha tingut una molt bona intervenció i de moment esta segona part cal destacar que està molt segur en el joc aeri, sent contundent en les pilotes que penja el rival. Atenció Júnior, que la recupera, ara falta ja la targeta indiscutible serà o ha estat per al jugador de la Grama. Va bé esta mena d'accions, es para el partit. La Rapitenca que s'oxigena. La Grama que veu frenada la seva reacció. I novament destacar a Júnior que avui està portant moltíssim, Ximo? Sí, sí, tant ofensivament com a l'hora de buscar la recuperació de pilota. I bueno, ja està sortint un partit força bo, que ha aconseguit el seu golet i bueno, i ja veurem si a partir d'aquí pues, bueno, és un jugador que te pot aportar bastanta més cosa. Destacar també l'afició, este grup incondicional que encoratja molt a l'equip. A veure, sí, mira, és un grup de joves que pues, per sort aquí feia falta per animar l'equip i bueno, de moment avui s'estan comportant animant l'equip, que és el que han de fer, i ja està. Són coses que s'han d'agrair, que hi hagi joventut doncs que continuï animant el futbol, i bueno, i sempre és un goig tindre'ls aquí. Sí, donen molt d'ambient de partit, Home, pues sí, la veritat és que se volen mirar allà en les aficions de primera divisió, en els seus càntics i tot això, però bueno, sempre és bo perquè nosaltres estem acostumats a anar per aquests camps de primera i segona catalana i tercera, i sí, la gent anima, però tampoc és l'afició aquesta que pugues tindre. Ha reclamat penal la Grama. Sí, ha sigut una jugada un pèl confusa aquí de l'àrea, però bueno, tampoc ha sigut la reacció dels jugadors, tampoc ha sigut força
força contundent. Traudan. Rebuig defensiu, pilota a la tribuna. Agus. El jugador del Formentera i de la Cava també. Un dels fitxatges de la temporada, una de les incorporacions de la Rapitenca per este retorn a la tercera FEF. Falta l'àrbitre i mostra la cartolina a Andy. L'àrbitre esta segona part ha canviat una miqueta, eh, criteri? Sí, ha canviat una miqueta, criteri, estic veient. Sí, bueno, hi ha faltes de la grama que no les ha penalitzat, les de la Rapitenc en canvi perquè sí que ho ha fet. Veu que la intensitat ha canviat una mica i claro, i ara és el que diem sempre, que dubtes, no, dubtant la seva imparcialitat no pots dubtar mai, sempre ho has de dir que un àmbit és imparcial. Però bueno, hi ha sempre es decanta també el resultat. Pequeños és... detalles que diria el maestro Chohan, que pot fer decantar la balança d'un partit, però bueno, està, ha sigut un partit bastant noble i aquestes jugades... També el resultat 4-1, pues, home, clar, entenc jo que la balança s'equilibra pues, també amb algunes decisions. És normal que hi hagi aquestes jugades també. Anem a la falta. Pilota penjada, enroscada, rebuig defensiu, ara es demanen mans, un altre penal, quedaran a l'equip visitant, veurà la tarja Edgar que s'encara amb un rival. A veure, la targeta Edgar és indiscutible, llavors després s'han enfrontat Edgar i el jugador visitant. L'afició que demana és... Jo penso que estàs dels dos, claro. Sí, però la targeta indiscutible és la d'Edgar per la seva entrada. Me penso que el Linier li ha dit a l'àrbit que el jugador de la grama també hi té vingut i ara li trau la targeta al jugador de la grama. Correcte, però que primer ha fet la falta i ja està passat Edgar i després el jugador de la grama s'hi ha tornat. Sí, la targeta d'Edgar és indiscutible. Atenció a la pilota penjada al segon pal, Dan novament, molt segur en el joc aeri, contundent, allunyant el perill. Agus, defectuós el seu refug. Pilota a l'espai. Allí corre Júnior, té desavantatge. Andy, fort. Juga de nou la Fundació Esportiva. La grama. Bola penjada. Segona jugada. Ara qui la trau és Eric. Agus, que no pot fer una primera instància, sí que ho fa Andy. I recupera la grama. No està tenint pilota la Rapitenca en aquests últims minuts. Hi haurà banda favorable al conjunt visitant avui de vermell per coincidència de colors. Hi haurà canvi a les files del conjunt visitant. Mentre veiem a l'afició. El canvi a l'equip visitant que ja s'ha produït.
i es posarà la pilota en joc de nou, arribant al 28 des de la banda, la pentinada que ha anat directament fora. Camí del 28, Ximo, hi haurà canvi a la rapitenca. Sí, es prepara un altre canvi, suposo ja per encarar aquest últim quart d'hora. La ràpida sí que fa uns moments que no té la pilota. I se'n va Júnior, aplaudit per, sí, aplaudit per l'afició, sí, sí, perquè sí. Valora el treball. Posa aplaudir que perquè s'ho mereix. Ha entrat Guillem Martínez, que suposo que és, que intentarà aprofitar alguna ocasió que es pugui crear i acaba de sentenciar el partit, si és que no va estar allà. Però bueno, hem vist que la cosa no és tan fàcil com se pintava i que has de mantindre concentració tot els 90 minuts. No pots perdre-la ni un instant. Home, la qual cosa, sí, estic d'acord, la qual cosa és complicada. I després hi ha un altre factor a tindre en compte. Ximo, quan fa tantes setmanes que no guanyes, tens el marcador favorable, és el cas avui. Llavors també és una situació a la que t'hi has d'adaptar. Jo penso que ara la repeteixo, el que voldria és que aquest partit s'acabés i se pogués acabar com està, pel fet que necessita el triomf classificatòriament, però sobretot en l'aspecte anímic i en aquest aspecte que ara l'està trobant ara, triomf, sobretot per la manera en què s'ha forjat el primer temps. Sí, sí, no, ara patixo més per la manera que s'ha estat jugant que no pas pel resultat. Està en un moment que la grama està anant a per tot i s'ha cedit el domini del partit en ells i mira, aquí tens la conseqüència. Sí, sí. Golàs, el remat, però clar, torna a ser un remat a boca de canó, pràcticament en solitari, i atenció perquè en este remat Dan no ha pogut fer sucre. No, és que és un remat a boca de canó, un jugador que entra de darrere amb moltíssima força i que aconsegueix el 4-2. I és que clar, en esta segona part la grama ha tingut les ocasions, Ximo. Sí, sí, ha tingut l'ocasió per patar el partit, però tranquil·lament, i ara esperem que els últim quart d'hora i arrel d'aquest segon gol tens que intentes tu fer-te la vegada amb el domini del partit i evitar-te disgustos. Bueno, és que Ximo, també cal, quan estàs en esta situació com la rapidenca, el que cal és, pues ara sobretot és conservar l'avantatge i sumar la victòria com sigui, no? Però el que me venia a referir, Ximo, que quan estàs en una situació així és lògic que també tingués inseguretat, no? Perquè te falten victòries i ara que en tens una, pues el que vols sobretot és conservar-la. Sí, pues jo penso que la millor manera de conservar una victòria és que tinguis tu el domini del partit, no que te dominin ells i que el defensis. Intenta atacar altra vegada si pots i si veus que no pots atacar, no pots tindre la pilota, almenys defensivament concentra't al 200%, no al 100%. Concentra't al 200% i evita que et creen ocasions de gol i que et puguen tirar-te en no res la feina que has fet durant gairebé 80 minuts. Atenció a la jugada, l'acció de la grama, pot sortir la contra Omar. La passada no ha arribat a l'objectiu que tenia el jugador rapitenc, no obstant el rebuig del defensa de la grama directament per línia de fons, 32 de la represa. Una altra cosa important, Mitchell, que no va fer ràpida, és caure en les provocacions que estan buscant els jugadors de la grama.
estan buscant el contacte físic i ficat nerviós. I ara la targeta d'An per ralentir el llançament. Entre banquetes també hi ha moments de nervis. Dan, que ha efectuat el servei de porteria. La pilota de Andy, que buscava a Edgar, ha recuperat la grama i llançament de banda per l'equip barceloní, que esta segona part ha reaccionat després d'una primera en la que s'ha vist desbordat per la eficàcia de la rapetenca i del bon joc de l'equip local. Esta segona, la grama, com dèiem, que ha reaccionat amb amor propi, punt d'honor, ha avisat en els primers minuts amb ocasions molt clares, el cert, que no ha desaprofitat, ha fet el 4-1 i recentment ha marcat el 4-2. Insistix, la grama per l'esquerra. Servei de banda. La bola que anirà al cor de l'àrea. L'atenció a la pentinada, Vadillo que també la prolonga. La centrada al segon pal, Dan que l'acaba de treure. Recupera la grama. No xiula falta, la traba gust defectuosament, ara en moment de nervis. El canvi de Guillem per a Omar. Ha estat bé la vigilància, la defensa de la grama i fora. Fora de banda, favorable a la rapidenca, canvi. Se'n va Peque. Sí, se'n va Peque i entra Aleix Ruiz, l'últim canvi que li quedava a la rapidenca. Jugador que debuta, eh? Sí, sí, debuta avui, ha estat fitxat aquests dies darrere en substitució de Carles Panadès. I aviam què ens pot aportar aquest noi. Bé, és un jugador que Beto ja coneix. Està a la Pobla, estava al Vilafranca. No tenia minuts. I la repetent que l'ha incorporat per suplir la baixa de Panades que l'havia demanat per qüestions personals. Amb el canvi, doncs Beto que intenta apuntalar l'eix defensiu. Agus. A veure si la repetent que pot tindre algo de pilota, ara sí. Buscant a Guillem. Allunya el porter visitant. Prolongació, Andy té avantatge amb el cap. Pilota a l'espai, Cuenca que la evita amb el cap. I ara Dan, que s'ha fet amb la pilota. Tingut una advertència d'Am amb una targeta. Però el jugador ha de fer, en els moments com ara que són necessaris, ha de ralentir el joc el possible. Bé, segona part. Per mira, possible que pogués passar, no? Que la rapidenca amb ansietat de guanyar tenia el triomf encarrilat, però la segona part pues, pogués tindre alguns dubtes, no? En un moment determinat, Ximo, és així. Sí, sí, aquests dubtes encara no s'han esvaït ara, vull dir que no veig...
el resultat, la victòria no la veig perillar, però no m'ha agradat gens de la manera que s'està jugant ara. Però potser físicament estan acusant també l'esforç que han fet a la primera part, que ha sigut enorme. I anímicament és un equip que no té seguretat, que li falta confiança, i òbviament tot el que s'hauria de fer esta segona part s'està intentant, però òbviament el que necessites és aquesta confiança que et donen els resultats que fins ara lògicament no has pogut assolir, no? Llavors, entenc de la irregularitat del segon temps, pues per este punt de vista, no? Ara sí que s'encaixa una bona jugada, una bona combinació, tot i que hi ha hagut la centrada, ha estat interceptada per un defensa rival, Andy que també rebutja, no és una falta, surt la grama a la contra, però ara se treballa bé la transició del rival i la rapidenca que replega ràpid. La incursió pel costat dret, busca liatge el jugador de la grama. La pilota penjada, Andy molt encertat en este segon temps en les pilotes aèries. Continua insistint la grama per l'esquerra, la centrada, fora de joc, però ja tornàvem, Sí, perquè per molt de fora de joc que estigui, que és increïble, és que no fiquen aquestes pilotes dins, però bueno. La jugada estava anul·lada i pareix que Dan s'ha pegat un cop contra el pal o... Bueno, Dan el que està fent és que necessita la rapidenca per al partit, Pues sí, però que no arrisqui molt, ja li ha tret targeta fa uns instants. Sí, a més dona la situació ara que estaven tots junts, que van els dos igual, l'àrbitre i Dan. I els assistents, que van vestits igual, la indumentària. Sí. Poc més de 5 minuts per arribar al 90. Andy ferm al darrere, el central rapidenc. Sí, la falta d'Edgar, bé, una falta ben provocada, molt a lluny. Ah, és que han sigut unes mans. Sí. Al final és banda. Cuenca ho intentava, és Dan qui la trau ara. Pel defectuosa, un pack defectuós el rebuig. I és Aleix qui l'ha pogut traure. Omar que busca un canvi d'orientació cap a Guillem. Surt el porter de la grama, atenció a la pilota al mig del camp. Samper, que no ha pogut armar-se, pot doblar Agus. Guillem, el tret al... Bé. Però això és el que necessitava la rapidenca, tenir una posició més llarga, poder crear superioritat i acabar seleccionant la jugada. Amb un final que no propicia contraatac visitant, que no propicia transició de la grama. Pilota novament penjada. Fora de joc. Fora de joc, ha xiulat l'assistent Dan, que continua amb molèsties. ...42, Ximo, ja, de la segona meitat. Sí, el millor ja... que pot passar ja és que s'acabi el partit, Sí, el problema serà que arribaràs al 45 i volta llarga 4 o 5 minuts més. Ai, de... però bueno, jo penso que ara ja sí. Esta rauxa que ha tingut la grama ja tira de capa caiguda ben, de que els resultats han sigut lo fructífers que ells buscaven, i bueno, ja esperàvem que la concentració defensiva sigui màxima, i si tens l'ocasió de poder fer un cinquè, doncs vale, i si no, doncs que no et faguen els altres set. I a partir d'aquí, 3 punts, que tindrem més a la butxaca,
i a començar a sortir d'aquesta zona classificatòria. La Grama que continua intentant-ho. Més incursió per l'esquerra. La centrada ara també per l'esquerra. Pilota dintre de l'àrea amb segona jugada. Inclús una tercera. Però finalment Dan que s'ha fet amb la bola. Dan que retarda tot el que pot el seu llançament. Finalment l'ha pogut fer. I ara Santi qui té la possessió. Se deixa Samper. Vadillo a punt de relliscar. Pot cedir a Samper que la posa sense problemes per al porter de la Grama, que ja trau en llarg. Ve Aleix debutant a la Devesa avui amb la Rapitenca. La centrada ve Andy Imperial en el joc aeri. Les que ha tret esta segona part Andy, És un gran defensa. És un jugador que sempre està aixecant les pilotes, això està mal dit, però bé, és igual. Sempre està traient les pilotes de dins l'àrea i donant empenta als seus companys de línia defensiva. I bé, bueno, i jugador rapidenc i sempre ha estat a les divisions inferiors i bé, bueno, està imprimint el seu caràcter a la defensa, manant i traient pilotes. I bueno, ja estem arribant ara al minut 45 i ja esperar que l'àrbit pues, bueno, decidís que acaba el partit el més aviat possible i que no ens faci allargar... Veig a l'assistent que està marcant, no, és molt difícil perquè estem molt lluny, però em sembla que entre 4 i 5 minuts, m'ha semblat, d'afegit. Ah, sí, ara Joan Jumbo no aixecarà el cartell, 4 minuts més. 4 minuts més, doncs bueno. A defensar, a lluitar i evitar en surts d'última hora. Anem a la falta. Ja hem afegit. La falta que es trau en curt, la centrada ben tancada per Omar en labors defensives. I Dan, que ha blocat, molt segur Dan, esta segona part, sí. Sobretot a la primera ha tingut la única intervenció amb aquella aturada felina, però esta segona part ha estat molt segur, en el joc aeri, contundent. El segon gol no pot fer el sud de res, és una rebarada molt dura, però bueno, la resta de partit ha fet un molt bon partit, molt bones aturades. Molt complet, sí. Sí, bastant complet, el partit bastant complet. I bueno, ara sí que l'afició ja veu la victòria. Bueno, jo crec que... A veure, atenció, que ja fora de joc, ja fora de joc. Bueno, jo crec que la victòria s'ha pogut encarrilar. És veritat que aquesta segona part s'hagués pogut ajustar l'avantatge i que s'hagués pogut acabar patint. Però jo crec que la lectura, a més de la gran primera part que s'ha viscut, el joc, la serietat defensiva, la creació, la definició, molt bones jugades que han donat fruit amb els gols. Jo crec que això és el més important, però el que cal afegir com a important també és la suma dels tres punts. I això, doncs, el segon temps ha creat... quan fa tant de temps que no guanyes, atenció... No hi arriba Guillem. Quan fa tant de temps que no guanyes, tens esta inseguretat. La Grama, que també cal dir que ha reaccionat i que ha tingut els seus arguments, però la Rapitenca, sofrint per moments esta segona part, pues Simó, suma, i ja fent la conclusió, suma tres punts vitals, tres punts d'ors, tres punts que
ja no només per la classificació, que ja ho hem dit en diverses ocasions, sinó que per l'aspecte anímic, no? La Rapidenca estava a la cua, anava creant bones sensacions, però no podia guanyar, no? I això pues, l'estava condemnant a la taula, tot i que ja cal dir que en les últimes jornades me sembla que de 5 partits només havia tingut una derrota, sí, no? Sí. Però bueno, aquestes són les conclusions, Ximo. Sí, no, és així tal com tu dius, Mitchell, has fet un molt bon anàlisi i bueno, aquests 3 punts per a mi són molt més importants del que nosaltres ens pensem. Són 3 punts molt necessaris que feia jornades que els buscaves. L'últim, el desplaçament al camp de Vilafranca ho has pogut tindre aquí a casa contra el Girona. Jo penso que s'haurien d'haver sumat els 3 punts, però bueno, els has sumat avui contra un equip com la Grama, que sempre és un equip que te porta complicacions ja per la seva veterania, per la seva categoria que té en esta divisió, i bueno, són 3 punts molt importants que esperem que anímicament pues sí, es faci agafar forces i afrontar pues, esta segona part de la primera volta pues, en totes les garanties millors que poguéssim tindre. És així. Ara ja, pues, acabant-se este partit, pues ja caldrà primer assaborir la victòria, disfrutar-la, perquè un minut més d'afegit per esta interrupció. Ara que cal és disfrutar de la victòria, assaborir-la, celebrar-la, perquè òbviament només has guanyat un partit i va ser el primer de la Lliga, i després ja pensar en el Deltona com una possibilitat d'assaltar la classificació, no? Sí, el camp Deltona no serà un partit fàcil, però has de sortir, si surtes a jugar com has fet avui la primera part, doncs serà un partit que se pot ficar bé de cara i intentar guanyar-lo, que és el que han de fer. Ja estem arribant als 5 minuts afegit, però amb aquesta interrupció l'àrbitre ja ha anunciat que hi haurà més temps de descompte. La falta, mirant sense cap problema. Què fa amb la pilota? Aprofitar per dir que tot seguit escoltarem les valoracions dels entrenadors una vegada s'acabe la confrontació entre la Rapitenca i la Grama. En els comentaris hem tingut a Pepo Reverte, vicepresident del club, i a Ximo García. Ell és Rapitenc, però casat a Vítem. Rapitenc i Remolins Vítem són els seus equips de l'ànima. Agrair-li a Ximo, quan ja xiula l'àrbitre al final ara sí. Del partit. Ximo, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tu, Mitchell, per la teva invitació a que faci de comentarista d'aquest partit. Ne farem més, Ximo. Sí, pues aquí estirem per col·laborar en el que et faci falta. D'acord, doncs pues, Ximo, moltes gràcies, ja acomiadem al company que ens ha ajudat en la transmissió i anem a fer una pausa per anar a la roda de premsa. Què faran els dos entrenadors i podrem saber així les seues valoracions. Gràcies per l'atenció dispensada. Anem a fer una pausa, insistixo, no canvieu el canal, perquè escoltarem tot seguit les valoracions dels dos místers, de Beto, de la Rapitenca, i del míster de la Grama.
Maria Bar Restaurant, des de 1941 a Sant Carles de la Ràpita. Maria Bar Restaurant patrocina aquesta secció. Albert, per fi ha arribat la victòria. Sí, per fi ha arribat la victòria i portàvem un gol en 7 partits i avui n'hem fet 4, no? Això del futbol és una miqueta imprevisible i a vegades incontrolable. Però sí, ha arribat i és un descans per a tots i sobretot per als jugadors i per a l'afició. A mi, jo estic molt content pels jugadors, estic molt content pels aficionats que tornen a veure guanyar el seu equip. Una primera part per emmarcar amb l'1-0 arribat aviat i després ha estat la repetenca efectiva en la creació, però sobretot efectiva en la culminació, que era el que feia falta. Sí, jo crec que el partit és una miqueta irreal, diria jo, perquè jo crec que la primera part hem estat molt efectius i la segona part ha sigut també un atac i gol d'ells constant, condicionat pel resultat. Però sí, a la primera part hem estat molt bé, crec que defensivament, i això ens ha permès atacar amb espais, hem fet gols de tot tipus, perquè l'equip té qualitat, i té qualitat dalt, i quan s'ajunten els de dalt, doncs passen coses interessants, no? I hem sigut efectius. Hem tingut, crec que el control del joc, tot i no tenir molt la pilota o molt més la pilota que el rival, però sí que el rival ens ha generat molt poques arribades i nosaltres hem generat 4, un gol anul·lat i després crec que hem tingut alguna acció també fins per poder fer el 5è. Bueno, ens ha desmuntat una mica el gol al minut 45, que aquest és el que ens ha acusat una mica el cop i el que ha donat una mica de moral amb ells, però bueno, al final tots haguéssim signat arribar a la mitja part amb 4-1. Bé, també la inseguretat dels resultats també ha influït a la segona part, entenc, no? Sí, bueno, jo crec que s'ajunten diversos factors, s'ajunta el tema d'aquesta por a guanyar que tens, no? Perquè vols defensar això a mort, s'ajunta al fet de que ells no tenen res a perdre i els és igual perdre 4-1 que 5-1 i tiren endavant, i han tirat endavant, han sigut molt, molt valents. Jo crec que la clau per patir menys hagués estat enganxar alguna contra, que al començament de la segona part hem pogut tenir alguna opció, però clar, quan no ho fas, doncs al final ells acumulen molta gent, són molt directes, hi ha moltes faltes, hi ha moltes accions perilloses i bueno, crec que hem tingut la fortuna de només encaixar un gol, perquè el rival ha tingut 2-3 situacions molt clares per poder encara haver-nos fet patir més, però bueno, avui crec que el futbol ens ha tornat una miqueta d'allò que no ens havia donat durant gran part de la temporada, no? Que era ser molt millors que el rival, tenir control, tenir ocasions i no acabar amb els 3 punts. Bé, és una victòria important, però és una victòria que cal seguir. De totes formes, Albert, han passat unes setmanes complicades. Entenc que han degut ser pues, unes setmanes dures, tenint en compte que no arribava la victòria. Per fi, com hem començat l'entrevista, ha arribat. Jo crec que són més dures, o han sigut més dures de cara en fora que de cara en dins. De cara en dins, evidentment que han sigut complicades, perquè vols guanyar, està claríssim, no? Però és que nosaltres a dins estem molt convençuts, i en això té molt de mèrit els jugadors que creuen, els meus companys de cos tècnic que treballen a mort, i després la direcció esportiva i la junta directiva, que en cap moment ens ha transmès ni un dubte. I jo crec que això ens ha calmat molt a tots, no? Així es pot treballar bé. Jo crec que és normal que de cara en fora, no? De que els socis i els aficionats pues, estiguin inquiets, home, pues, no es faltaria, anem últims i 9 partits sense guanyar, no han d'estar inquiets, pues, clar que sí, és el més normal, però que tots estem en el mateix barco i tots volem guanyar el partit, els aficionats, el president, el director esportiu, el cos tècnic i els jugadors. Llavors, si entenem que tots estem en el mateix barco, és molt més senzill treballar.